L'Elisenda es troba cada divendres al matí amb la seva parella lingüística. Així ho fan a Cardedeu 23 parelles més que queden una hora a la setmana per practicar la conversa en català fent un cafè o anant a fer la compra al mercat. El programa del voluntariat per la llengua uneix persones que parlen habitualment el català amb d'altres que només entenen el nivell bàsic. El projecte de les parelles lingüístiques arriba ara a Cardedeu a la seva 20a edició, el que equival a 10 anys d'aquesta tasca que fomenta l'ús del català en les relacions personals. Va néixer una mica arran dels cursos de català, no? Com una necessitat de que els aprenents, la gent que aprenia la llengua, doncs pogués practicar la llengua fora de l'aula. Bàsicament, els aprenents del programa surten dels cursos de català. Tot i que no existeix un perfil concret de voluntari, un gruix important del voluntariat té entre 50 i 60 anys. Molts d'aquests repeteixen en diferents edicions, de 10 setmanes de durada cada una.